A Catalunya, aquells primers anys del cinema parlat, un grup d'activistes lluiten per introduir el català al cinema. Són el Comitè Pro-Catalanització. L'any 1933 organitzen la primera setmana del cinema en català al Cinema Catalunya de Barcelona. Encarreguen al cineasta Magí Murià la direcció del primer doblatge en català d'un curtmetratge en francès, Bric-à-brac et compagnie. Oh, une chaise percée, oui. Mais ça s'arrange, ça. Un point de chausson, puis ça y est, voyons. Oui. Nosaltres el que cerquem és un gran silló de cuir. Haver-ho dit, dona. Així és com passa a dir-se Draps i ferro vell, l'hereu xerinola. Hola, pubilla, què Pot ser tal? un lladre. Noia, no m'agraden les indirectes. Sí, un lladre. Mireu aquest paraigües, el vaig comprar. El meu avi, el Magí Murià, tenia aquest esperit d'aventurer i d'aprendre i de superar-se. Ell era molt català i catalanista. I aleshores tot el que podia fer en català, escriure tot ho escrivia en català, i així que va tenir l'ocasió de doblar una pel·lícula al català, la va agafar. I ho va fer, esclar, perquè li pagaven, però sobretot perquè era una acció catalanista. El protagonista de Draps i ferro vell és en Fernandel, un còmic francès famós a l'època. Ara, Fernandel, gràcies al doblatge, canta en català. Música! Prop la porta de Sant Pau, on veu molt sovint, venent sobre un paraiguet, l'home satisfet, li diuen el drapeiret, és molt eixerit. Està clar que aquell primer doblatge en català té el seu mèrit, però no deixa de ser una anècdota i algunes crítiques, com la de Sebastià Gasch a l'Opinió, deixen força mal parada l'estratègia del Comitè Pro-Catalanització. El doblat en català és tècnicament molt rudimentari i el diàleg sense gota de to és recitat amb aquella entonació que empren els duetos fi de segle.